Dinosaures i supervivència. L'entrenament ferotge d'en Son Gohan. Només falta un any per l'arribada dels guerrers de l'espai. Arribat al regne dels morts, en Son Goku ha de seguir una carretera inacabable per arribar al costat de Kaito, la divinitat suprema de l'altre món, al costat del qual s'entrenarà. Mentrestant, en Son Gohan intenta desesperadament sobreviure al desert on l'ha abandonat en Satanàs Corp Petit. T'aviso, és l'última vegada que et vinc a ajudar. M'has entès bé? Si no aconsegueixes sobreviure pels teus propis mitjans, pitjor per tu.